notícia molt positiva per al territori i com no per a Roquetes, com tu has ben dit, ens separarà un carrer del nou hospital si algun dia s'acaba construint i ja li vaig expressar a l'alcaldessa en una reunió que vam tindre que el que convingui, si hem d'utilitzar la Mancomunitat per a habilitar algun servei que tinguéssim Mancomunat o algun camí, tenim el camí de Llorón que és compartit, que estem a disposició per al que sigui per a que poder tirar el projecte endavant. Tot el que són activitats de comerç, de restauració, se'n verien afectades i en definitiva tot el que és la població, per això estem més que contents que si acaba sent, sigui tan a prop de casa. Tenim varia gent interessada, fa temps que s'està treballant, tots els anys arriba algú interessat, després bueno, el tema sempre acaba frenant el tema del preu pel qual estem treballant, a veure si el podem rebaixar dins de les possibilitats per la situació, que va ser una compra que la va fer la Generalitat, ho va decidir l'Ajuntament, i això ens impedeix no poder ficar un preu segurament que, com el que hauria de ser un preu de mercat. Estem treballant en això, ara hi ha alguna empresa del territori també interessada i estem treballant en això a veure si d'una vegada podem donar les naus de l'Alear a alguna empresa, vendre les naus de l'Alear a alguna empresa i poder crear treball al territori que prou falta fa. Bueno, de fet, ara la Diputació començarà a finals d'any o principi de l'any que ve la carretera del Regués, fa tota la carretera del Regués nova, això millorarà, sí que la situació, doncs, bueno, la situació de l'Alear no està dins d'un polígon, s'ha de travessar tota la ciutat per arribar-hi, però bueno, la nau està feta, és una nau molt gran, està en bones condicions i esperem i treballarem per a que algun dia es pugui tornar a obrir. Començar les obres del carrer Lluís Companys, obrim un carrer nou a prop de l'Ajuntament on s'habilitarà bastants aparcaments. També en breu comencem la instal·lació de plaques fotovoltaiques als edificis municipals per a donar cobertura a tots els edificis de l'Ajuntament i tindre un estalvi energètic més en els temps que corren que ha de ser molt important. I després de l'estiu començarem el projecte estrella de l'any, que és l'urbanització de la vora del canal, la tercera fase que ens queda. En aquesta legislatura vam començar primer en el passeig Ramon Bosch, ara hem acabat el carrer del canal en la barana nova i ara ens queda l'urbanització de la zona verda i allí construïm una plaça que Roquetes no tenim estar a una plaça per a poder fer activitats i a partir de suposo finals d'any ja la tindrem.